Hola, jo sóc Snow. Avui som 20 de novembre de 2025. He trobat una pàgina Wisp que graciosa, però no, però... Això, això, això és una puta basura. Clar i català. Jo, el Tapat, el Jordi, el Marc, són germans, un amic, vam fer un torneig, fa, hòstia, 10 anys, 10. Recordo que jo jugava Hunter, cazador, de merda, i el Jordi jugava druida. He perdut per poc, però he perdut. I més endavant, el Tapat va regalar a mi una samarreta que deia Zug Love i unes ulleres. Cool. Em fa gràcia recordar aquest moment. Després estic curat de la grip, però contagia els altres ni hablar. Adeu, que vagi bé i un dia d'aquests hots o... Adeu.